Fer pinya, compartir tradicions i sobretot estrènyer llaços amb altres colles geganteres d'arreu del territori. Aquesta és una de les millors maneres de fer créixer una tradició que generació rere generació continua omplint places i carrers. I això és precisament el que farà aquest cap de setmana la colla gegantera de la Roca del Vallès, que viatjarà fins a Alaior, a Menorca, per participar en una nova trobada de gegants. La trobada aquesta està composada, el format és de 4 dies, marxem amb tota la colla, que som 22 persones, i llavors es tracta de, agafem el vaixell, arribarem allà, ens faran una recepció el dissabte, es fan una recepció a l'Ajuntament, llavors a la tarda farem un cercavila, juntament amb els gegants de Alaior. L'endemà de diumenge es fa una trobada infantil, i al vespre es fa, amb motiu dels jaleo, dels cavalls i les festes de Sant Llorenç, es fa una trobada amb les carrosses i el més emblemàtic d'allà de la illa, juntament amb gegants de la illa. Una visita que servirà per retrobar-se amb una colla amb qui ja comparteixen història, i és que aquesta no serà la primera vegada que els geganters de la Roca trepitgen l'illa. L'any 1999 ja hi van ser, i ara, més de 2 dècades després, hi tornen per continuar estrenyent aquests vincles. I la relació no quedarà aquí. L'Eulàlia i en Llorenç, els gegants de Alaior, seran, juntament amb la colla gegantera del municipi, els convidats especials de la Festa Major de Sant Sadurní d'aquest any. Ja va sorgir que vam establir un contacte amb els geganters de Alaior. Buscàvem fer un intercanvi amb alguna trobada així exterior, fora de Catalunya, i va sorgir ells, i ells serien llavors els que vindrien a visitar-nos a la Festa Major de Sant Sadurní, per la Festa Major amb motiu de la Festa Major d'hivern, i seran els nostres convidats d'honor. Una mostra d'un projecte que mira més enllà de les fronteres locals i que té un objectiu clar: donar a conèixer el nom dels gegants a la Roca del Vallès arreu del territori. De fet, ja tenen la mirada posada en el futur. Per al 2027 tenen previst fer un pas més i portar els seus gegants fins a Bèlgica. També avancem que, com que sempre busquem intercanvis així lluny i tot això, l'any que ve ens hem tirat la casa per la finestra i ens anirem també a Bèlgica, per avançar-vos una mica, que no parem, els gegants de la Roca intentem, a part de Catalunya, que estiguin arreu. Un nou destí que se sumarà a una llista que ja inclou Maastricht, Andorra i Navarra, entre d'altres. Perquè quan es tracta de fer créixer la cultura popular, cada trobada és també una nova oportunitat per fer xarxa.